Bon dia a tothom. Bé, com podeu veure, avui he canviat la qualitat de la càmera. Ai, és que tinc por que se'm caigui el mòbil, tio. L'he ficat a l'empitjor jo. Com podeu veure, he canviat la qualitat de la càmera. És perquè estic utilitzant l'iPhone per gravar. I us preguntareu, per què, Daniela? Si vas dir que t'agradava més gravar amb la GoPro? Perquè no tinc espai a la GoPro. O sigui, la setmana passada vaig intentar-vos gravar un vídeo. Va ser impossible perquè tota l'estona em parava el vídeo dient-me tienes poco espacio. GoPro, ya lo sé, pero tengo que grabar, que llevo un mes y una semana sin grabar contenido para mis fans, Lo siento, chicos. També, ignoreu els meus cabells, que és que quasi sempre que gravo porto un clean look. Us ho juro que últimament ja no porto quasi mai clean looks. Però, bueno, no porto un clean look ara perquè se m'ha destrossat, no? Però ahir el portava per la tarda per anar a entrenar. Ho sento, però no és perquè sigui una marrana, ¿vale? Jo us ho juro que em dutxo el cabell, ¿vale? Però és que no sé, dona la casualitat que quasi sempre que gravo porto un clean look. Mare meva, tio. Clar, la gent que em veieu al col·le direu ja ho sabem, Daniela, si quasi mai portes... És que quasi mai porto clean looks a classe. És que crec que només hi ha hagut com 2 vegades que he portat. Però, clar, la gent que no em veieu cada dia, per això ho penseu. No penseu això de mi, vale, sisplau. Ja he esmorzat, m'he rentat les dents i ara m'estava fent skincare. Bueno, està una mica desordenat. Vale, mentre em fico la crema aquesta us explicaré... Bueno, m'hauré d'ajupir, no? Perquè si no, no em veureu. Us explicaré què he estat fent aquest mes, perquè us he deixat abandonades, i abandonats, i abandonades. Ha sigut bastant xulo aquest mes. O sigui, és que no sé per què no he gravat. Ho sento molt. Em penedeixo de no haver gravat perquè he fet coses superxules. Ha sigut Halloween, que vaig quedar amb els amics de l'esplai. No tinc vídeos, o sigui, us anava a ficar clips, però és que no tinc vídeos, literalment. És que tampoc... he competit, he fet moltes competicions... No sé què més he fet. El més important, vaig fer una cosa superxula, que, de veritat, això és el que més me'n penedeixo no haver gravat. Literalment, ho vaig estar parlant amb les meves amigues, amb la Núria, amb la Lucía, amb la Marta, amb un munt de gent, amb l'Helena, crec que també. No sé per què no vaig gravar, perquè, el pont, després de Halloween, me'n vaig anar a Madrid. Però direu, vaig anar a Madrid a visitar-los, no sé què. No, vaig anar al centre del rendiment de Madrid a entrenar 3 dies amb gent maquíssima, que m'ha quedat superbé. M'ha donat una ràbia no haver gravat, perquè jo vaig dir no gravo perquè, a veure, no les coneixo aquestes persones. A veure, al Campionat d'Espanya igual no coneixia ningú, però no em donava tanta vergonya. O sigui, no era vergonya, sinó com que pensava que no tindria temps. Al final vaig tenir tot el temps del món, o sigui, podria haver gravat i hauria sigut la hòstia el vídeo, us ho puc jurar, o sigui, hauria sigut superguai. Però bueno, per la següent ja ho sé, que gravaré quan torni a anar a Madrid, que esperem que sigui d'aquí poc. Vamos a rezar. I res, això. És que tampoc, o sigui, us he fet un resum bastant resum de què ha sigut aquest mes i mig. No, mes i mig, a veure, tampoc arriba tant. Ok, ja m'he fet el clean look. Vaig a fer deures, que pensava que tenia més, on no he apuntat res. No, és que jo sempre apunto les coses a l'agenda. Només tinc pel divendres, que encara queda, un examen, que és a les socials, i un dossier amb els apunts. Llavors vaig a fer la portada del dossier. Ja he fet la portada. Ara crec que tocaré la trompeta perquè la setmana que ve tinc, Santa Cecília, que és el dia de la música, i a l'escola toquem. Llavors haig de practicar la cançó, que la toco amb la Lucía. Hi ha hagut uns quants problemes i tal, llavors l'haig de practicar perquè, problemes d'última hora, hemos tenido que cambiar la canción, una liada. Vaig a recollir això i comencem a tocar la trompeta. Hola una altra vegada. Ara estic editant ja la introducció al vídeo, que només al matí han durat ja 4 minuts. Es nota que us havia d'explicar coses, no? A les 4 marxarem a Barcelona a fer compres, perquè necessito roba d'esport i, alguna cosa més així, no? I, doncs això, hem decidit que anirem a Barcelona. Segurament trobareu a faltar el vostre personatge preferit, el Max,
perquè el Max està de colònies amb l'esplai. S'ha marxat aquest matí abans de que jo m'aixequés, o sigui, literalment m'ha vingut a l'habitació quan estava dormint i em diu Aniel, aixeca't que me'n vaig. Li he dit, adéu Max, que vagi molt bé, no sé què, i m'he tornat a dormir, literalment estava supercansada. Crec que tornarà demà per la tarda, potser gravo com torna, no ho sé, perquè tampoc vull enfocar els nens petits, perquè a la festa major vaig enfocar a nens petits i vaig tapar-los la cara perquè no sé si YouTube em pot capar el vídeo. Bàsicament no em vull arriscar, així que potser gravo alguna cosa de quan torni el Max, perquè així us pugui saludar i ja està. Ara estaré una estona amb el mòbil, per tant ens veiem a les 4 quan me'n vagi a Barcelona. Ja marxem cap a Barcelona, vale? Us ensenyo l'outfit abans de marxar-me. La sudadora aquesta, guaietes, texans blancs i les New Balance. M'estic provant pantalons, vale? Aquestes són unes malles. És que... Per què em va gran d'aquí? És que és com que... Sí, superbé, vale? Wow, superbé, Daniel, queden superbé. No, no queden bé. You got me jumping like boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka. Ara ja sortim de Diagonal Mar i anem al centre de Barcelona, que anirem a una botiga que tinc moltes ganes d'anar. Podrem anar a també la Mango Teen, que està al costat. Que tinc moltes ganes, o sigui, ja teníem pensat la meva mare i jo anar des de fa bastant temps, però entre una cosa i l'altra no vam poder, un dia, no sé què, no sé quanto, i pues, ja podrem anar. No és mi estilo, chicas. El jersei que m'agrada molt, és aquest vermell. Ara la meva mare ha anat a per una faldilla així, però d'un altre estil, que me pega a mi. Perquè pensaven que em queda bé, però em va una mica petita i que no. És que us anava a dir, així metre les arracades, perquè se m'ha caigut la rosquilla d'una de les arracades. Mireu això, sisplau. El paquete está seguro. Alfa Bravo Charlie Tango 5. Alfa Bravo Charlie Tango 5. Está todo controlado. A darle duro. M'estic congelant. Mireu quin flow. 9:45 de la nit i vaig amb les ulleres, molt bé. Les porto perquè li haig de donar a la meva tieta. Ara han obert una cosa nova. Bueno, el que us estava explicant, que porto aquestes ulleres perquè la meva tieta les necessita, que demà em farà una cursa, no sé on, una de muntanya, i són les ulleres de la meva mare, llavors li ha demanat que li deixi. Només m'agradaria tenir l'enganxina aquesta del mòbil per enganxar i que pogués fer ja vídeos supermolones. Em vaig a dormir ja, he sopat arròs i salmó i una pera, una cena sana, que demà tinc competició. O sigui, se m'ha oblidat explicar-vos el que faria en tot el cap de setmana. Però bueno, millor així és sorpresa. Res, demà això, tinc competició a les 10, hem quedat amb el meu entrenador a les 8, perquè més o menys arribar fins a Mataró és una hora i haig d'escalfar, tal, no sé què. I res, bona nit a tothom. Bon dia. Estic supercansada. Bueno, ho podeu apreciar amb la meva cara de merda. Estic superpàl·lida. Vull tornar a l'estiu. Necessito tornar a l'estiu. Bueno, m'he fet el clean look, però m'ha sortit com el cul, així que després me'l tornaré a fer. M'he ficat aquesta samarreta, que aquesta la vam comprar ahir al Decathlon. És superxuli.
I ja ficaré... Bueno, no us preocupeu, vale? Que no són calces de... No són calces. Vale? Són de competir. Això. Ja ficaré un xandall, que també vaig comprar ahir. Soc imbècil. Tenia el carregador posat. I quan està el carregador posat s'escolta com el cul, l'audio. Tio. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Com podeu imaginar, arribem tard, com sempre, per la meva culpa, perquè he començat a parlar-vos aquí en el vídeo i, bueno, se m'ha anat una mica l'hora i eren 55 i havíem quedat a les 8 amb el meu entrenador. Ara són les 7:59 i encara no he posat el cotxe perquè m'ho parat al pàrquing i ja tiraré les escombraries. Està sonant la campana, ja són les 8. Molt bé. I adivineu què dirà el meu pare quan arribem amb el meu entrenador. Dirà, es que la Daniela no sé qué, hemos llegado tarde por culpa de la Daniela. Que sí que és la meva culpa, però... Apa, tio. Bombastic side He tingut abandonats i abandonades. Estic a la lavabo. He quedat primera. He fet marca. Bueno, he baixat com 3 segons o 4, tampoc gaire, però està superbé, estic supercontenta. L'objectiu de la competició, doncs més o menys l'he fet. He acabat cansada, que era l'objectiu, o sigui, direu, què collons, com que acaba cansada? És que mai acabo cansada, o sigui, sempre acabo que tinc més energia, sabeu? I aquesta vegada, doncs, m'he sentat, és un pas, sabeu? Sí, perquè sempre tipus acabo i no estic ni per sentar-me, sabeu? Estic superbé, estic com, uau, bé, no, Daniela, has d'acabar cansada. Ho he acabat bastant cansada, em fa bastant mal les lumbars, però després faré exercici amb el meu pare, i res, m'estic pixant, així que us deixo, vale? Quisiera una canción. Ui. M'estava tranquil·la i us volia ensenyar això. Oye, enfócate, ¿no? Bueno, perquè després no digueu que no em quedo calva. O sigui, que estic calva. Vale, què he fet durant aquestes 2 hores i mitja o alguna cosa així? He dinat, he tingut... com es diu? Solomillo de ternera, patatas ¿cómo se llaman? Estas de bolsa, de microondas, con sus especies, verduras y espárragos. M'encanta, us ho juro, m'encanta. Estava superbo. Vale, ara em faré el skincare, perquè aquest matí no me l'he fet. Vale, no sé si m'estareu veient bé, pot ser aquí millor. Vale, anem a fer-nos el skincare. M'estic assopint perquè no sé si em veureu. Can you come back to me? Cause I was blind to see that you were right in front of me. Que m'he tragat CeraVe, tio. I was blind to see that you Hey! Bueno, estic aquí editant el vídeo. Estic editant el vídeo. Aquesta tarda no he fotut res. M'he estirat al llit. No he pogut dormir. Pensava que no podia dormir. No. És que no sé fer siestes, no sé fer migdiades, tio. Però bueno, no passa res, no passa res. Algun dia sabré, algun dia podré, però és que se'm fa impossible. I res, això. He berenat palomites i suc i ara potser jugarem amb el meu germà a Roblox. No ho sé, ja veuré. Ara jugarem a Tower... Ah, no, Tower of Hell no. A Guerra del Cielo. Guerra del Cielo. Sí, m'ho fica en castellano, no sé. Guerra de Torres. Ah, Guerra de Torres, aquí. El Max i jo som bastant fanàtics d'aquest joc. Oh! Tu, Max! Max, que m'ha matat! Max, que m'has matat tu! Sí, mare, la meva torre està fotudíssima. Ah. Això, que estem jugant a Roblox, així que us vaig informant de com anem i de qui guanya. ¿Te saluda'ls? Hola. ¿No els vols saludar? Estos insanos? Sí, ay, sí. Pues vine. Espera. ¿Qué? Escolteu
Escolteu, m'he donat que se m'ha oblidat gravar en tot el vídeo el que menjava i el que sopava. Bueno, he sopat truita, una torrada amb tomàquet, oli i sal, embotit, pernil i una altra cosa que no sé bueno, és un embotit, però no sé quin és. Bueno, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i que, bueno, que us hagi fet il·lusió que per fi, una altra vegada, torni a gravar. Us sento per tenir-vos abandonats i abandonades i abandonades. Us juro que no tornarà a passar això. Pinky promise. Bona nit a tothom, bon dia, el que sigui, i res. Adeu! Venga, va.